ritme no gaire alt, suportable, 28 pelades, aigua dura, com sempre, el que és el riu, però bé, molt bé. Bones sensacions. Molta fred, molt llarg el recorregut, però bueno, ha estat xula, ha estat xula. Bueno, intentarem fer com sempre, el millor que poguéssim, a passar-nos-ho bé sobretot, i bueno, intentar anar millorant cada dia, una miqueta més. Hem remat bé, l'únic que clar, hi ha molta competència i llavors la posició que vols quedar no sempre l'aconsegueixes. Noies noves que s'han d'acoplar a la barcada, vull dir, tot això influeix, però la sensació ha sigut molt bona. Home, la Lliga, com sempre, ens la plantegem quedar dintre dels 4 primers. Si pot ser el primer, millor, no? Doncs la veritat és que molt bé, estic molt contenta amb les sensacions de la regata. Hi ha hagut molt bon ambient, molt bona sintonia. Hem hagut de remar 7 per un problema d'última hora i hem hagut d'agafar una noia de l'esportiu que no coneixíem i no havíem remat mai amb ella. Hem quedat penúltimes a molt poc temps de les anteriors, així que molt contentes. Doncs aquesta és la primera regata que m'he sentit bastant còmoda, passa que el fred se te congelaven els peus. Ens agafem aquestes regates com a uns entrenaments una mica més forts perquè hem canviat molt la barca i tal i llavors ens hem de ficar totes a una. Veníem bastant preparades, però al ser la primera doncs encara costa rodar i tal. I llavors la sortida ha sigut força bona, hem sortit molt enganxadetes. Llavors hem anat intentant mantenir durant tota la baixada i al final apretar el que ens quedava. La Lliga, això, intentar anar pujant, però a poc a poquet, amb pressió, però tampoc molta, a poc a poc y buena letra. Hemos acabado y tal, hemos ganado, pero yo bastante mal, mi primera regata como senior y eso, que he acabado bastante petado, la verdad. La regata se'ns ha fet una mica llarga, potser una mica massa. Ara era la primera de temporada, hem vist moltes coses a entrenar i moltes coses a tocar i a veure què passa la següent. Home, la Lliga ens la plantegem com cada any, o sigui, a tope, i a veure fins on arribem.